Jo llegiré ara un parell de poemes, que costa tant pujar aquí dalt, que hem dos de cop. I un, el primer es diu Amor cavernícola. Molts dels poemes que llegiré, alguns no estan al llibre. Mira, perquè ara últimament escric més poemes, més picantons, més així, i al llibre hi ha una mica de tot. Sí que hi ha poemes eròtics, però n'hi ha d'altres que no tant. Llavors, a més, si llegís tots els del llibre ja no tindria gràcia a comprar el llibre. Llavors, aquest no està al llibre, no està ni al blog, i em sembla que és el primer cop que el llegeixo en públic. A veure. Amor cavernícola. Que feliços que vivien allà dins les seves coves. Les parelles fornicaven, compartien i menjaven, però tot estava clar. Allà dins, a les cavernes, no es muntaven escenetes més enllà de les rupestres. Ningú no feia dramons, ni xantatge emocional. Corín Tellado encara no escrivia, ni existia cap telenovela per inspirar traïcions. Si algú vol psicologia pràctica, que se surti dels tòpics i rellegeixi els mites de Plató. Ja està. Els que estan solters o solteres o pel terra? A gent, bueno, aquí està tothom emparellat, doncs no el llegeixo. I lo de les cremalleres també, però no havia avisat, eh? Ah, però ho vas dir a la ràdio. Sí? Que ho havia fet, que ho havia fet. Aquí, bueno, si voleu algú descordar-se una cremallera, doncs també està convidat. I si no us descordeu una cremallera, no llegeixo un poema. No vol dir res. Avui no estan conscienciats. L'altre dia va funcionar, eh? No? Recordes? Ella és l'obra. Molt bé, molt bé. Quita la xupa. Quita la xupa. Quítatela. Vale, doncs aquest poema es diu Radar i va dedicat a això, als solters. Quan estàs solter, doncs tens aquest radar. I diu: els feliçment aparellats tenen el radar adormit. En canvi, els qui som un de sol, com ara jo, em portem una dins del pit que fa sovint pip-pip, pip-pip, pip-pip. És un radar d'alerta primitiu, de lloba que va de cacera, de mani incansable, de vetlla, d'espera. Un radar que detecta una olor de dona fins i tot en un bar ple de fregits. Un radar que et fa girar de sobte pel carrer, a veure si ella també es gira. Radar a internet, al correu electrònic, radar amb les amigues, que són només amigues. Radar amb la caixera del súper, radar a dins del mar, a l'hora baixa. Radar a les orelles, abaixo el volum de la ciutat per escoltar només aquella desconeguda com xarrupa el gelat. Radar a la planta dels peus que s'aturen sense raó aparent com si la presa estigués a menys d'un metre. Radar a les parpelles i al melic, radar a la piscina. Avui una noia m'ha parlat, es deia Paula i he pensat que sigui ella, que sigui ella. Però s'ha dutxat i ha marxat. Ha passat tant de temps desconnectat que dec tenir el radar mig rovellat. Aquest poema no pretén ferir cap susceptibilitat. Un altre cop, ja hi som, amb la paraula. No sé, susceptibilitat. Susceptibilitat. D'acord. Es titula 11S. Y está inspirada en un verso de la Cristina Peri Rossi que decía: el 11 de septiembre del 2001, mientras las torres gemelas caían, yo estaba haciendo el amor. Y cuando vaig llegir aquest vers, vaig dir, jo també. I vaig decidir fer aquest poema. L'11 de setembre del 2001, mentre queien les Twin Towers, jo també estava fent l'amor. Era una migdiada febril amb pel·lícula de fons i olor a sexe. Recordo que mirava de reull la televisió, com quan mires de reull una pel·li porno, i de sobte, entre els gemecs, va caure la primera torre, tan fàl·lica, i va desfer-se en mil bocins, com si allò no anés amb mi, com si allò fos una imatge més guionitzada. Nosaltres no vam parar de fer l'amor, no.
i la televisió tampoc no va parar de repetir mecànicament l'escena de la desfeta. De dalt a baix, de dalt a baix, de dalt a baix. Com si la missió hagués trobat també el punt precís per arribar a l'orgasme. I ara un també que és nou, que mira, jo em diverteixo jugant amb les paraules i ara m'estic traient el nivell de català, que és un rotllo patatero, i no paren de dir-me, hi ha els verbs reflexius, hi ha els verbs pronomitius, hi ha els verbs no sé què. I mentre estava a classe, doncs vaig escriure aquest poema, que es diu Cònjuges reflexius, de conjugues, cònjuges reflexius. M'ho faig per fer l'assaig, t'ho fas sense pudor, sofà sobre el sofà, ens ho fem orgiàsticament, us ho feu, galifardeus, s'ho fan tot gemegant, i així, tot conjugant, els cònjuges copulen sense reflexionar. Només el verb ho fa. Uh!